Amb el tema de les feines sempre hi ha aquest dilema de què fer quan estàs en una feina, si dir obertament que tens un trastorn de salut mental o ocultar-ho, i és un dilema perquè les dues coses són difícils. Si ho expliques, t'arrisques a que els teus companys de feina o el teu cap no t'acceptin o patir situacions de discriminació. I si ho ocultes, en principi sembla senzill, simplement no dir el que t'està passant o que tens aquest tipus de trastorns i que de tant en tant pots tenir una crisi, però a la llarga pot comportar problemes. Pot passar, per exemple, que un dia arribis tard a la feina perquè no t'has trobat bé, t'has hagut de calmar abans d'entrar, o has tingut un dia dolent i has hagut de faltar, i pots fer dues coses. O inventar-te qualsevol altra cosa que t'ha passat, que has perdut el tren, que no t'has trobat bé, que ahir vas menjar alguna cosa que no et va sentar gairebé a la panxa, o simplement no dir res i fer com si no passés res i quedar com una persona que no és responsable o que simplement no compleix amb la seva feina. L'estigma es manifesta quan passes molt temps en una empresa i no has gosat ni explicar la teva condició de salut mental. I quan aquesta condició de salut mental està oculta i d'alguna manera impedeix que hi hagi una més confiança amb els teus companys, amb els teus superiors, i llavors és greu, no? Això és greu perquè fa que aquest silenci permaneixi amb el temps, duri molt temps, i això afecta el teu rendiment laboral també, afecta el teu rendiment laboral i afecta les teves relacions amb els teus companys de treball. I aquesta sensació de no arribar o no estar complint per no poder explicar el que t'està passant i haver d'estar sempre ocultant els problemes que puguis estar tenint per combinar la teva vida normal amb la feina, et pot portar a situacions d'intentar fer un sobreesforç, exigir-te molt més a tu mateix dintre del teu propi àmbit laboral per arribar al nivell que se suposa que tu hauries d'estar, per no donar aquesta sensació de que no ets una persona responsable o de que no ets prou productiva o no arribes al nivell que s'exigeix o s'exigiria. I això pot ser tant una autoexigència com una exigència des de fora. A mi m'ha passat en alguna feina que m'han vist com una persona irresponsable quan jo en aquell moment el que em passava és que estava tenint un moment de crisi i no podia explicar que si arribava 5 minuts tard a la feina era perquè potser sortint del metro m'havia hagut de seure en un banc i calmar-me 5 minuts abans d'entrar a treballar i que per això havia fitxat més tard. I en aquesta situació a vegades em quedava fins a 20 minuts, mitja hora treballant de més quan no em tocava simplement perquè em sentia culpable, em sentia que no estava fent prou, em sentia inferior als meus companys que arribaven tard, igual que jo algun altre dia, i els caps no semblava que els hi posessin gaires problemes. I en canvi a mi sempre era ocultar-ho i exigir-se sempre més que la resta perquè no es notés que jo potser estava patint un moment difícil amb el meu trastorn.